Com estan? Benvinguts a l'anàlisi. El govern municipal de Gandia última l'aprovació del pressupost de 2019 i això implica, entre altres coses, donar el vistiplau a la plantilla de personal consensuada amb les forces sindicals del consistori Gandia. Ahir tenia lloc precisament una comissió d'administració i recursos humans on l'oposició va votar en contra d'esta proposta de plantilla de personal aportada pel govern municipal. El PP, en particular, lamentava que l'executiu local no els haguera proporcionat informació prèviament per a poder discutir al voltant d'aquest document. Què passarà aleshores en la votació definitiva de la plantilla de personal? Eixirà endavant aquesta proposta en de, com diem, en els pressupostos de 2019, el govern pactarà prèviament amb Ciudadanos per a obtenir aquest vot necessari per a tirar endavant la plantilla de personal. Els ho preguntem als nostres convidats. Ens acompanya José Manuel Prieto, és el regidor d'Administració a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, Marina, què tal? Gràcies per acompanyar-nos. Anna Penalba, secretària del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvinguda, Anna. Moltes gràcies, Marina. I Salvador Marí, secretari del grup municipal de Ciudadanos a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies, Marina. Ens falta el regidor de Gandía Nahuel González, que per motius d'agenda s'ha retrasat. Veurem si pot incorporar-se o no a este programa. Anem avançant. Si li sembla, senyor Prieto, m'agradaria que ens explicara de forma breu, si és possible, com queda aquesta plantilla de personal que vostès han proposat a la resta de partits polítics. Bueno, nosaltres el que vam fer va ser un treball molt intens amb les forces sindicals. De fet, de les tres plantilles de personal que s'ha aprovat esta legislatura i que s'han negociat amb les forces sindicals, que són cinc, amb representació en la Mesa General de Negociació, esta és la tercera tercera 3 de 3, que té el consens unànim de les forces sindicals, el que ens ajuda i ens encoratja per a fer una tasca molt complicada en matèria de personal, perquè el capítol 1 del pressupost, que és el que concentra les partides de personal, ha estat constrenyit, esta legislatura, per el pla d'ajust, que tot el món sap, i per les restriccions que se deriven del pla d'ajust. I amb això hem aconseguit mantenir les previsions de pressupost, hem mantès la despesa, però a canvi hem sigut expansius en polítiques de personal que no s'entenga expansius com a despilfarradors o malbaratadors, sinó expansius en el sentit de donar recursos als departaments que ho necessitaven, que al final és donar recursos als ciutadans que demanden serveis. I ens hem centrat en tots els departaments que tenien manca de personal, amb dos objectius. El primer, que els serveis als ciutadans foren millors, i això ho hem aconseguit fins i tot amb la subrogació del personal d'iniciatives públiques que tot el món coneix i amb la subrogació i incorporació del personal de les escoletes municipals que tot el món també coneix, però ho hem fet alhora amb un altre objectiu que era el de la estabilització temporal hem encetat molts processos d'estabilització temporal amb concursos, d'oposició, amb bolses de treball, jo crec que ha sigut la legislatura amb més bolses de treball de la història democràtica de la ciutat i les que estan ja en marxa entre d'altres per a cobrir moltes de les necessitats de la plantilla de les noves i de les plantilles anteriors i en definitiva hem fet una RPT eh, que és eh, la la primitènia eh, síntesi del que després és la plantilla, perquè la plantilla és un calco de la RPT que ha tingut el suport unànim de les forces sindicals que han entès aquesta situació de l'Ajuntament de Gandia, però ens han ajudat a que amb menys poguem fer moltíssim més que ha estat l'objectiu del Departament de Recursos Humans. Jo entenc que estem a uns mesos de les eleccions i tot el món eh, té unes altres mirades que no són la mirada exacta sobre el que és la plantilla. A mi no m'importa, jo ho vaig dir ahir als grups de l'oposició, especialment al Partit Popular, que amb insistència eh, va parlar de la plantilla d'una manera molt cosmètica, que a mi no m'importa negociar fins a l'extenuació amb les forces polítiques. Però hi ha ja que tindre en compte una cosa. Primer, és la proposta que més respon a l'organització que l'Ajuntament necessita. Segon, que la proposta està informada favorablement per tots els òrgans de l'Ajuntament de Gandia que tenen potestat per informar favorablement. I tercera, que tota la informació sobre la matèria de personal no sols és pública, sinó que passa per totes les juntes de govern i es dona trasllat a tots els grups polítics. El grup del Partit Popular em va dir que, bueno, que encara que jo convocarà una reunió demà per a poder abordar la plantilla monogràficament i estiguem les hores que farà falta, no canviaria massa el criteri del vot. Així que jo crec que és molt complicat eh, canviar el criteri d'una persona que té capacitat de decidir quan ja ve decidida de casa. Jo crec que les postures estan en un altre lloc, en una altra mirada, però que la meva obligació com a responsable de recursos humans i la del govern és en un moment en què hem de fer la nostra feina i estar on cal que estem, tirem endavant la plantilla de personal com no podia ser d'una altra manera, perquè no anem a bloquejar ni volem tampoc ni anem a consentir-ho l'Ajuntament de l'Andia. Pues le doy la palabra a Ana Penal desde el Partido Popular para conocer la su opinión. Bueno, eh, en primer lugar quiero decir que la labor que se hace desde el Departamento de Recursos Humanos y José Manuel Prieto como concejal responsable del área, desde luego que no la ponemos en duda en ningún momento y pienso que ese consenso unánime con las fuerzas sindicales del Ayuntamiento de Gandía que tienen representación en la mesa eh, ha tenido lugar siempre en esta legislatura y en legislaturas anteriores. Anteriores. Lo que me extraña es que diga que la oposición viene con la respuesta de casa cuando la oposición se enteró de que este punto estaba en, la, en el orden del día de la comisión al llegar al ayuntamiento minutos antes de que la comisión tuviera lugar. Luego, difícilmente puede venir con la respuesta de casa cuando no se sabía que este iba a ser un punto del orden del día. Eh, no se duda de la legalidad, por supuesto, y de los informes favorables de los técnicos de, de la Casa. No se duda, como si pasó en otro punto de la Comisión del Orden del Día, que tenía tres, eh, ¿no? sí, de tenía tres informes desfavorables de los tres organismos con representación en el Ayuntamiento. Lo que pasa es que no se puede decir que se tiene un talante dialogante y democrático y querer que se pegue la cabotá cuando no se tiene información, porque esto es vulnerar el, el derecho constitucional que tiene la oposición como tal a tener información, porque nosotros como oposición no tenemos representación en la Junta de Gobierno, no tenemos representación en las mesas de, de donde se decide cuáles van a ser las reformas que se van a aplicar a la plantilla del, del ayuntamiento para este año, y por lo tanto lo único que solicitamos es que puesto que los informes que se adjuntan, uno está firmado por el por la secre, por la letrada el 17 el 17 de diciembre del 2018, el otro está firmado por el jefe de los servicios de recursos humanos el 14 de diciembre y el último que se incorpora se incorpora ayer mismo por la mañana. Lo único que solicitamos es haber tenido la información previa a la comisión con un tiempo Suficiente para poder estudiarlo, para poder presentar enmiendas a la plantilla en el caso de que así lo consideráramos. Y si el talante era ese, yo creo que la decisión del señor Prieto como responsable habría sido posponer la reunión para otro día y dar un tiempo material suficiente para con la información poderla estudiar y poder tener un criterio que fuera positivo, negativo, la abstención, el que fuera, pero pudiendo haber tenido acceso a la documentación previamente. Senyor Marí, vostès tenien la documentació? No, no. Nosaltres també ens vam assabentar una hora abans de, de la comissió per una cridada telefònica. Bé, eh, la modificació del personal funcionari jo crec que hauria ser una sessió efectivament consensuada entre tots els representants de la Corporació Municipal. Vale? Però això ja no entenem el que estàvem comentant, que molts ja han hagut d'enterar d'aquesta consolidació, perquè en realitat de consolidar unes places determinades, està parlant de dues coses. Ara li ho explicaré. Vale. Per la premsa i que s'aporte a la comissió en una hora d'antelació. De, de Donar aquesta situació, creiem que a tres mesos d'eleccions no era el, el moment de prendre la decisió es no es de... Cos. Sí, ja sabem que forma part dels pressupostos, Des que ara se, se tenen que negociar, però bueno, estem parlant així d'una modificació de la plantilla en la que no en ninguna informació, en la que no sabem exactament de què va. Els pressupostos estan intentant portar molt a pressa per a que abans de les eleccions i, i creguem que tot això ha d'estar molt consensuat. Nosaltres, eh, jo crec que un ajuntament de governar sempre per a tots els ciutadans, no dubte que el regidor que porta estar àrea així ho fa i ho intentar, però sembla que tornem a les partits tradicionals, que no s'han anat en compte encara de que aquestes majories absolutes ja no existeixen, de que avui s'ha de negociar, de que la nova política tindrà que estar basada sí o sí en el consens i la negociació, perquè si no, és, en realitat, no estan representades totes les sensibilitats de ciutadans. No es poden prendre decisions únicament pensant en els votants del partit de turno que n'hi hagi. Tot això ha de quedar canviant, evidentment, i no hi ha que oblidar que són els ciutadans els que han elegit els seus representants i que si tu esclaus alguns d'aixòs representants en eixes negociacions, no estan perfectament dir. Sí, Marí, cap la possibilitat de que Ciutadans canvi el seu vot d'ací al proper plenari en què s'abordarà o s'aprovarà aquesta plantilla? Nosaltres partim de la base de que no hem rebut ninguna informació hasta el moment. És a dir, en el moment en què anem a la comissió, nosaltres no podem fer altra cosa més que votar en contra. No tenim ninguna, ninguna informació al respecte, no podem analitzar-la. Nosaltres som un partit que que hem demostrat sempre que estem oberts al diari i a treballar per la ciutat. Si és bo per a la ciutat, prendrem la decisió correcta és a dir, no mos tanquem a res simplement suposo que s'haurà d'analitzar en principi creiem que devia haver-se deixat damunt de la taula i que fora el nou govern donat que estem a tres mesos d'eleccions o que prenguem aquestes decisions però evidentment eh, si tot és correcte i veiem que la informació és adequada nosaltres no diguem que no per dir que no Senyor González, dona la benvinguda, no sabíem si podria incorporar-se o no, gràcies per, per estar amb nosaltres. Bueno, què, què, opina sobre esta plantilla de personal que ahir va anar a comissió, l'oposició es queixa de que no tenia cap informació, vostè com a govern, què opina? Bueno, primer jo, gràcies per deixar-me incorporar-me més tard, eh, no puc vindre abans. Eh, jo crec que estem parlant d'una plantilla de personal, això és important situar-nos, no estem parlant d'un pressupost municipal ni estem parlant d'una de, de, una declaració institucional, estem parlant d'una qüestió més tècnica que política, i que eh, està regida per les necessitats de l'administració la, pública, en aquest cas de l'Ajuntament. I jo crec que ahí eh, el marge de diàleg, com haurà comentat i sé que José Manuel el té, és molt ample. Nosaltres tenim en la comissió que, que celebrarem eh, ahir, van comentar que teníem la voluntat de fer les reunions que farà falta per intentar que, que l'oposició en aquest cas tindrà la informació que necessitarà. No? El que és important tindre clar és que és el, la plantilla de personal més social de la història de Gandia. És una plantilla social que incorpora, i en aquest cas parlem de quatre treballadors de dependència, a les que eh, ja estan fent aquestes funcions des de fa molts anys i que eh, actualment, gràcies al seu, al seu treball, eh, s'han rebaixat un 30% dels expedients de dependència a la ciutat de Gandia. Jo sí que apel·laria a aquesta responsabilitat. Jo crec que governa qui governa aquesta ciutat, la legislatura que ve, eh, la dependència continuarà estant ahí. Les necessitats d'aquest ajuntament continuaran estant. I que s'hagi consensuat en tots els sindicats de, de la casa també és un símptoma de que la voluntat que n'hi ha eh, en, el, en, el, cas de la plantilla és de fer eh, una administració que siga òptima, que siga millor, que s'amortissin aquelles, places que ja no es complixen. i jo apel·laria a la responsabilitat institucional per demanar-li a grups de l'oposició que votaren a favor o que en tot cas s'abstingueren i no bloquejaren Eh, la consolidación de plazas tan importantes com como el de la dependencia, que a mí me preocupa ver cómo afecta a la área, pero, pero que están perdamún de los nuestros intereses. eh, com a partits i que, i que al final miren per la ciutadania. Eh? No s'ha parlat del fons, jo no he sentit cap intervenció sobre el fons de la plantilla, ho acaba d'apuntar a Nahuel com a, com a pincellada. S'ha parlat de la forma i la forma també té una explicació i un relat. Hi ha efectivament una demora en pujar la documentació a la plataforma interna que tenim on els regidors poden veure la documentació de les sessions perquè la secretària general de l'Ajuntament demana un informe, el que apuntava la senyora Penalba, firmat el dia 12, on es ve a dir que la plantilla és un calco de la RPT i que hi ha una sèrie d'informes de legalitat que avalen la plantilla en el fons i en la forma. La secretària no va voler penjar aquesta documentació fins a que no estiguera un informe que no es feia fins ara, no havia estat els anys anteriors, és un informe nou, i jo li vaig demanar a la secretària general del plenari que assumira el, el cronograma per a que els grups polítics no veguessin que hi havia una intencionalitat política de, de, deliberada d'amagar, sinó tot el contrari, i que per favor telefonara als grups polítics, als portaveus dels grups polítics, contant-los per què no s'havia penjat la documentació, fins a que criteri de la secretaria general no estiguera aquest últim informe nou que fins ara no estava en els expedients. I això provoca la demora efectivament, unes hores abans de la comissió que la secretària s'encarrega de eh, consultar eh, personalment amb els portaveus per a que no hi haguera polèmica política. Vist que sí que hi ha polèmica política, perquè estem en una temporada sensible per a fer eh, certes coses que tinguen que veure en la política de veres, en la realitat de l'ajuntament, en com funciona l'ajuntament, doncs sí, sí. pues bueno, s'ha agarrat la qüestió de la forma com a casus belli per a dir que la plantilla està plantejada fora de temps. Des d'ahir fins avui, han passat 24 hores, jo no he rebut ninguna cridada de ningú, sols he parlat personalment amb el senyor Palmer del fons de la plantilla i li agraeix personalment aixa conversa perquè sempre són constructives, me refereix que al Partit Popular no he rebut ninguna cridada de ningú regidor del Partit Popular i en són 12 per acceptar el guant d'una reunió monogràfica sobre la plantilla on es parla del fons perquè temps d'esmenes, vostès no tenen temps d'esmenes des de l'hora d'ahir fins a la celebració de la comissió. Vostès tenen d'esmenes des d'ahir fins al dia del plenari. Una setmana i mitja per a presentar esmenes a un document que, per cert, com diu l'informe, ja coneixen. Perquè, com diu l'informe, la plantilla no és ni més ni menys que el calco de la RPT que passa per cada junta de govern. Vostès no són membres de la junta de govern, però tenen tota la informació perquè es pensa després en certificats que són, primer, accessibles als grups de l'oposició, com vostè també sabrà, i després accessibles a tots els ciutadans. I totes aquestes modificacions puntuals RPT que justifiquen després la plantilla, no sols es passen per Junta de Govern sinó que, com deia jo, s'exposen al públic. Així que jo no veig quina és la qüestió d'oscurantisme perquè el regidor de personal que els parla s'ha oferit fins a la extenuació a reunions monogràfiques sobre la plantilla, fins i tot em vaig oferir a fer-ho en acta d'avant, és a dir, en convocatòria formal de comissió, per a poder parlar de la plantilla de personal i no he rebut cap resposta. Sobre el fons de la qüestió. Eh, mire, senyora Penalba, que parle vostè de vulneració de dret fonamental com ha parlat respecte al dret d'accés a la informació. Vostè va ser regidora no electa d'un eh, govern municipal que va vulnerar fins a cinc vegades en cinc sentències d'un xutxe el dret d'accés a la informació dels meus companys regidors en aquell moment a l'oposició, perquè no ens donaven informació i l'havíem d'obtindre en els tribunals, en els xutxats ni una sola sentència sobre vulneració legisla... ha caigut aquesta sí. legislatura, perquè ni un sol procediment s'ha encetat respecte d'aquesta matèria. Tota la informació que demanen, abans fins i tot en alguns casos que la demanen, personalment els la dono perquè també sóc el responsable polític d'aquesta matèria. Sobre el fons, jo li pregunto, senyora Penalba, està el Partit Popular en contra de les eh, dos places d'educador social? Està el Partit Popular en contra de les quatre noves places de treballador social? Està el Partit Popular en contra d'obrir una bolsa per a dos places de tècnic de turisme perquè en una ciutat turística l'Ajuntament té zero tècnics de turisme? Està vostè en contra de totes aquestes polítiques i de totes aquestes places? Doncs pues això és del que va votar aire en contra. Senyora Penalva. Vamos a ver. Yo, eh, como ha dicho muy bien el, eh, el señor Nahuel, la plantilla de personal es un documento más bien técnico, pero evidentemente no se puede deslazar de lo que es el presupuesto. Eh, son tantas las prisas que en un informe la suma sale 511, en el otro sale 512. Fue un error en que en asumió el jefe de personal en la comisión. En fin, quiero decir, son prisas que no conocemos a qué. Estas prisas a última hora cuando el pleno es el próximo jueves, el día 21. Estas prisas a qué se deben. Entonces, precisamente por eso que usted está diciendo, sería más motivo para que estas cosas ahora mismo no ocurrieran y se tuviera la información en tiempo y forma. Porque, le repito, las formas son muy importantes, igual que es importante el fondo. Y desde luego no estamos en contra de todos los trabajadores de dependencia. Es más, le digo más, los trabajadores de dependencia que ya estaban que ya hacían ese trabajo y que lo van a seguir haciendo y que merecen todos mis respetos, porque ha sido además un departamento donde la gente ha trabajado por encima de sus posibilidades y donde muchos personal de la casa no ha querido muchas veces acceder a ese departamento y ha tenido verdaderos problemas para sacar adelante. Y me consta, y me quito el sombrero por todos los trabajadores de ese departamento, por supuesto que no, pero lo que queremos saber es, esos 512, ¿a qué? ...ha habido un ahorro en personal... Sí. ...ha habido un incremento eh, en personal... ¿A que se refiere con 512? 512 empleados es el número públicos. de empleados públicos... Vale. ...porque esa es la información que tenemos... ...eso es lo que tenemos que pues decir... Pues señora Penalba, lo expliqué yo ayer... Bueno, si me deja ...han hablar, votado en contra de ...ha votado acabar, usted en contra de amortizar 10 plazas... Bueno, ...es que no lo ha dicho todo... No, yo no he dicho todo... ...yo he dicho que nosotros hemos votado ayer en contra... ...y he dicho los motivos por los que hemos votado en contra... ...no son los motivos que a usted le dé la gana... ...son los motivos que yo he explicado... ...aunque usted quiera darle la vuelta a la tortilla... Para quitarse la responsabilidad de haber convocado una convisión cuando no tenía la documentación en tiempo y forma. Entonces, no diga lo que yo no he dicho. Usted diga lo que quiera, pero no ponga en mi boca palabras que yo no he dicho. Eh, tenemos que ser breves porque Entonces, se nos acaba el tiempo. Además, le repito, ¿dónde están esos trabajadores que usted ha incorporado de IPG y de las Escoletes Municipales? En esos 512, ¿dónde están? dónde están plasmados en el presupuesto. Se explicó en la comisión. Tenemos que tener esa información. Sí, Marí. Bueno, estem en un pla d'ajust i Ciudadanos des del primer dia no ha dudat mai en donar suport a totes aquelles decisions que han estat encaminades a posar ordre en els comptes municipals. ¿vale? Pagar a proveïdor, reduir el pla de pagament, rebaixar el deute. Però com hem repetit moltes vegades, els diners són, públics, no són públics. Els diners són de tots els ciutadans i tenim que ser molt escrupulosos en la seva administració. És per això que estem d'acord en que se negociat en els sindicats i és perfecte, i no hem de posar res en contra, però és que tenen... Els representants de Ciutadans són els senyors regidors que tenen calçar la mà i per això tenen que votar -ho. Jo no li recrimine que estigui mal feta la plantilla de personal, simplement que ens hem trobat i més tinguem en compte que nosaltres som poquets, o eh? sigui que tampoc no, no donem abast a, a tanta cosa i rebre la informació en una hora d'antelació a la comissió pues, mm, simplement un paper ser... que, Com vostè sap, el senyor regidor va parar a la seva disposició per a que ens sentim, parlem i diguem si podem arribar a un consens. O sigui sea que veig que hi ha possibilitats d'un acostament d'intent de... De, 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 de govern. Nosaltres estem oberts a si això és bo per a Ciutadans i està ben fet, nosaltres no fem oposició per fer oposició, fem oposició per a treballar per la ciutat. Molt bé, senyor González, i senyor Pito, acaba. Sí, eh, jo agafe, agafe el guant del que ha comentat la, la el representant del Partit Popular al voltant del, del Departament de Serveis Socials, per supost que ha estat eh, prou abandonat i per això està legislatura en consolidar les places, hem augmentat el personal, eh, jo vaig voluntàriament accedir a agafar aquesta responsabilitat política perquè m'agradava i considerava que en aquesta ciutat n'hi havia que tindre prioritats socials, i en aquest cas jo els demanaré ara que passem els fets. Ara l'excusa de la forma no serveix, teniu temps per a poder mirar-ho, i jo vos pregue que per una qüestió de responsabilitat institucional eh, la plantilla de personal del proper plenari s'aprove per unanimitat, perquè és una qüestió, com he dit abans, de responsabilitat i de la ciutat de Gandia que mereix. Senyor Crito, m'agradaria contestar a les preguntes que ha llançat la senyora Penalba. Els treballadors subrogats de IPG i de les escoletes estan en aquests 512? Eh, eh, jo no sé si van als plenaris. Eh, això es va passar ja en un plenari. L'any passat, a la plantilla de personal, vostès van presentar una esmena superdemagòtica on deien que volien la eh, subrogació, que en aquell moment no podia ser efectiva, del personal de les escoletes i del personal d'IPG. I se'ls va contestar, jo, jo mateix abans de votar aquesta esmena, vaig advertir als regidors de la responsabilitat de votar-la en els termes en els que estava plantejada, de la il·legalitat del que demagògicament estàvem proposant. Vostès han oposat sistemàticament a tots els acords sobre les escoletes infantils. I no estan perquè vostè sap que són indefinidos no fijos, que són, efectivament, treballadors que cobren una nòmina de l'Ajuntament i tenen aquesta seguretat i aquesta certesa d'estar baix el paraigües de l'Ajuntament, però no el, mateix, el mateix estatut de l'empleat públic, vostè no ve a les comissions. Podrien no, no. informar-la als seus companys perquè el mateix, el mateix se li... li va dir ahir per part de l'equip tècnic que és l'equip que elabora això. No tenen, quan se'ls va subrogar, ja es va dir, la consideració d'empleats públics. No ho són perquè no han passat un procediment selectiu. Simplement són treballadors que l'Ajuntament subroga i per a seguretat laboral de tots manté en condicions d'idoneïtat i de seguretat, perquè quan estaven vostès cobraven el dia 20 del mes següent, però no poden estar perquè no són empleats públics. I quantes places... Eh, són 512 empleats públics. En aquesta plantilla personal que vostè proposa, quantes pla places es consoliden? Quantes... Bueno, hi ha una consolidació... Eh, no, no, la qüestió de les jefatures no, no té a veure amb la qüestió de la plantilla. No, no. Hi ha una consolidació de dos eh, tècnics d'administració general. No parlem de consolidació de persones, parlem de places. Després sí. hi ha que passar procediments selectius, proves, bolses, mm -hmm. cada eh, plaça té el seu procediment distint. 4 de treballador social, 2 d'educador social, 2 de tècnic de turisme, una bolsa que volem obrir de tècnic de protocol i després en la plantilla de laborals plantegem l'amortització, com ja vaig contar en roda de premsa dilluns i heu publicat dos altres també, amortització de 10 places que estan pactades en els sindicats després d'un estudi amb les forces sindicals sobre llocs que no s'ocupaven i no estava previst que s'ocuparen de 10 persones, 10 empleats públics. Sabeu, i perdona que sigui un poc extens en això, però també és important conèixer-ho, que la, llei, tant la de racionalització com el pla d'ajust, ens obliga a dotar pressupostàriament aquelles places que no tenim previsió d'ocupar. Clar, això ens genera, eh, per a que la gent ho entenga, un saquet de diners que no podem gastar però que tenim que contemplar encara que no anem a ocupar-ho. Aleshores, eh, aquest augment de més, el que proposem és amortitzar-lo amb 10 llocs de treball per a compensar aquesta despesa i, a més, eh, prescindir de llocs de treball que no va ocupar. I ja, per últim, tota aquesta plantilla de personal que proposen, econòmicament a... en què es tradueix? No, econòmicament es tradueix en els paràmetres okay. del de, capítol 1 d'aixòs 23, aproximadament 23 milions d'euros, que ja va ser el capítol 1 de personal de l'any passat. No hi ha un augment de despesa respecte a l'any passat i això que l'any passat vam acabar l'any amb la subrogació de les escoletes, que no estava prevista que fora l'any passat, perquè, eh, bueno, no estava contemplada, ningú sabia en el mes de gener que anava a fer-se aquesta subrogació, i amb el d'IPC. Sumant IPC, escoletes i Ajuntament de Gandia, hem estat capaços en els tres anys de no passar-nos un euro de la previsió pressupostària en personal. Moltíssimes gràcies a quatre per acompanyar-nos. A tu, Marina.